Algú em pot explicar què esteu fent? Estem fent un treball de Julio Verne en el que de moment el Simón està fent el títol. A veure, Simón, el títol? I després posarem els noms originals en la cartolina on estem fent el títol, posarem coses de Julio Verne, la seva vida, etc. Tindrem que posar algunes imatges d'ell, fer una portada amb els personatges originals com ens els imaginem i després també haurem d'escriure alguna de les novel·les més importants i les Què esteu fent? Estem fent el treball de Julius Verne. I de què tracta? de buscar informació sobre Julius Verne. I tenim que buscar la biografia, fotografies i coses importants que es van adaptar al cinema. Ah, molt bé. I ara què esteu pintant el? El títol de les lletres de Julius Verne. Ah, molt bonic. Hola, què esteu fent? Estem fent el projecte de la volta al món en 80 dies de la Roma i de Wilford. I de ticos i tiques. I ara què? I vosaltres? Buscant informació sobre la moneda, el país i l'idioma, en comparació les característiques d'un país. Molt bé. I Yacine, tu què em vols ensenyar? La mapa. I quin mapa és aquest? És un mapa del món, no? I què vol dir això? Què has marcat en el mapa? Són països que va passant el senyor Willy Fogg. Aquest grup ens ha tocat la part de geografia, que tenim que marcar els països on va Willy Fogg al mapa i buscar informació sobre tots els països. I vosaltres què esteu fent? Jeric i Phil. Estem fent el títol de geografia. Ah, molt bé. I tu, Ruba? Jo buscaré els països dels transports que utilitza Willy Fogg i... A veure, ensenya'm alguna pàgina web. Ensenya la del dibujo de transport. Ah, molt bé. I aquest transport quin serà? El ferrocarril. Ah, molt bé. I què heu de fer de cada transport? Tenim que posar informació i tenim que dir per què ho fa servir. Ah, molt bé. I Arjot, tu què estàs fent? Jo pintaré el títol i ara estic repassant el títol. Hola. Hola. Hola, vinc a veure què esteu fent i que m'expliqueu una miqueta. Estem buscant imatges dels transports que utilitza Willy Fogg per dibuixar-los després. Ah, I on els dibuixareu? Hola Xavi, hola. Hola Jan, hola Baba, hola Misael, hola Mojit. Expliqueu-me què esteu fent. Estem fent una història sobre Willy Fogg que té que donar la volta a tot el sistema solar a la velocitat de so i té que tardar 40 dies exactament. Ah, 40, hem reduït a la meitat. Sí, perquè és que si no és massa temps. Ah, molt bé. I ara, a veure, com us heu organitzat? Què està fent el Jan? Estic inventant els personatges. Bueno, ell, jo, fem els personatges. El Mojit fa les armes que puc utilitzar o Eines? eines i ell fa eines i artilugis. A veure, ensenya les eines. I després com ho voleu col·locar a la cartolina? Bueno, depèn. Cada un dibuixarà el que ha dibuixat. S'anirà complementant. Aquest grup que està tan treballador. Vinga. A veure, expliquem una miqueta què esteu fent. Nosaltres estem fent un còmic de cada nada Willy Fogg A la seva volta al món. I van venir dos senyors, i va venir un home i una senyora que es deien el senyor Joan i la senyora Jenny, i que li van dir que el senyor Sullivan s'havia amagat en l'espai, en el planeta Plutó, amb els diamants importants Fins aquí, perquè si no descobrirem al final. D'acord?